La secció de l'excusat. Secció de l'excusat! Yes, yes, yes! 27a emissió en rigorós indirecte des dels estudis de Ràdio Pobla. Emilio Giordano, Sebas Martí i Héctor González. Sí, jo ja estic així patint per si no es dona temps a acabar el programa. No patisques, Sebas, no patisques més, perquè bueno, sí que és cert que 20 minuts passen volant, així que no podem perdre ni un minut. Efectivament, la cosa està molt ajustada. Bueno, jo he tornat, estic així, ara després parlarem d'això també, però pròximament hi haurà novetats en el que va ser el tema del temps. Així que esperem que deixi de ser un hàndicap en un futur. Sí, jo crec que sí, estem entretenint massa, sí, no? Sí. Bé, així ja la... Sí, les manetes del rellotge no paren de girar. Tic-tac, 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 està bé, està bé, està bé. Donem ja pas al comentari de la setmana! Molt bé, estem així amb el comentari de la setmana. I clar, en esta, la nostra vida, a vegades, diguem que... Quin és el comentari de la setmana? Pues, què mos ha passat esta setmana? Se preguntem, exacte, o estes setmanes. Esta setmana podríem dir que nosaltres hem sigut notícia, o a nosaltres ens han passat coses que podríem dir que és una notícia, perquè no, no ens passa tots els dies, veritat que no, Sebas? Hem estat en un directe, d'una entrevista. En un directe d'Instagram que ens recomanàrem així que ferem directes d'Instagram més de tant en tant i entrarem el dijous passat a un directe. Sí, correcte. En el que mos feien una entrevista per la nostra gran importància en el que és el panorama de l'audiovisual i audiocultural i, exacte, i metamorfosi. Aixina és, aixina és. Així és, el compte d'Instagram de Poliedres. Poliedri, que sí, poliedri. Poliedres, quin ballet se pega, eh? Quin ballet se pega el tio quan t'arranca les entrevistes, eh? Tenia unes ganes de sentir les nostres tonalitats de la secció de l'excusat, se les ficava totes, eh? Diu que ho sent tot, m'encanta, eh? Sí, és molt fan, és molt fan. Ens agrada molt tindre oients d'esta qualitat, d'aquest nivell de fanatisme. És que a mi em sorprengué molt gratament que s'haguera vist tots els programes. És una cosa que ni jo he fet. Sí, no sé si tot el món pot dir el mateix. Jo diria que no. Igual, jo crec que molt poques igual, ell i ma mare, i no sé si ma mare sap tot. Molt poques persones poden aguantar això. Bé, perquè va ser una hora que ens passà molt ràpid, hem de dir, encara que Emilio arriba tard. És cert. Clar, perquè és que venies de currar. Clar, és que és un dia entre setmana normal i nosaltres, pues, bueno, així pareix que és tot és festa i riures. Però tenim una vida. Però jo tinc la meva vida i treballo molt i fins a molt tard. I a vegades no puc estar en els meus amics tant com volguera. I bueno, i vaig arribar un poc tard a l'entrevista, sí, però bueno, és el que n'hi havia. Sí, però és que a banda d'arribar tard, pues, feres un rodament de més històries. De connectivitat. Surfejares la ola del wifi. Wifi. Sí, jo no sé, jo no sé què va passar. La meva connexió anava, tornava, de repente em pixelava i em tornava de colors. La veritat és que la imatge que eixia de mi molava, perquè pareixia jo que estava en Matrix, que sí. de tant en tant me n'anava i tornava. Sí. I jo vos sentia i vos veia a vosaltres en càmera lenta parlant així. Sí. I jo dic, ostres, tio, sóc jo. Això, què està passant? Que tu no estaves en la conversa i vaig pelar de tu, diguent que eres un xaletero i que t'acolliera. I la cosa és que jo ho estava sentint tot. Dic, estos moniatos se pensen que no ho estic. No se me veia la imatge, però jo ho sentia. Pobre, te vas traicionar, ho sent, Emilio. El tema és que el nostre amic Lluís aka Eusebi, de Polièdrics i Polièdriques, ens feu un concurset, perquè ell dia que no sabia fer entrevistes, aleshores parlarem un poc de nosaltres, i ens feu un concurset, no? Mos preguntar per bandes sonores, sí, mos preguntar per els seguidors que tenien els influencers valencians. Correcte. Que en ixa, mare meua, primo, que roïn. Jo, ni una. En ixa part no en tenia ni una. Jo pensava que ahir anaves a controlar tu, Héctor, que eres tu el que més està en les xarxes i tal. Dic, està guanyant Héctor Sobrat. Li tiria tots menys. Li tiria tots menys. Sí. O sea, no sé què guarde jo dins de mi. Però alguna guanyar les dices, sí. I mos preguntaren per coses que han passat en l'any 1992, l'any nostre de naixement. Jo ja no me'n recordo. I se'n recordeu quina vos va... Ah, mira, a mi me va preguntar... Sí, tu atinares la de l'Atlètic de Madrid. Exacte, me digué que si en el 92, a veure quina era la verdadera, de si l'Atlètic de Madrid havia guanyat la Copa del Rei
o la, bueno, l'altre no me'n recordo el que va dir. La cosa és que vaig encertar. Vaig dir, sí, ixa va guanyar la Copa del Rei, en Jesús Gil, el president. Jimmy Floyd Hasselbaink, de davanter. Ja veus. I per últim se va dedicar a preguntar-nos per Carreronets de la Pobla, per veure si sabíem si existien o no existien. Ahir mos I va pillar, mos tingué un bon rato el tio. En el callejero de la Pobla mos va pillar. A mi me va fer pols. Claro. A mi me preguntava uns carrers de la Pobla que jo digo, clar que sí, me digue, ¿existís un carrer Vicent Andrés Estellés a la Pobla? I jo, compa, no estar. No estava. Alfonso Pelechà, sí. Alfonso Pelechà, sí, eh? Alfonso Pelechà, sí, jo dic, no ho sé. A mi me va pillar, eh? El nostre poble té aquestes coses. Sí, que no és que siga el poble més bonic del món pa conèixer-lo, pa ensenyar-lo, però ell se centra prou en això. Mos digué que érem uns xovinistes de la Pobla. Uns xovinistes. Així no mos catalogà. I el que ens digué de que diem la Pobla de Vallbona, bueno, que no... És de la Pobla, diguem, clar. Pobla sense poble. Sí, no obrim la O quan diem el nom del nostre poble. Però té una explicació. Sí. Lluís, que sé que estaràs sentint això d'ací uns dies. Lluís, això té una explicació. Tot es deu al primer habitant que hi hagué en la Pobla de Vallbona. El primer habitant. Saps qui és el primer habitant? Qui? Jo sí que ho sé. Pues era uno dels Teletubbies, el més xicotet, concretament. T'explique. Tinky Winky se n'anà a viure a Llíria. Tipsy se n'anaven a Guasil. Lala se feu un xalet en l'Eliana. I Po fundà la Pobla de Vallbona. Sí, així no sí que Tinky Winky... I és la història. I Dipsy... lo de Vallbona se deu a Jaume primer, que digue, quina vall més bona, sí, no sé què. Sí, però Jaume... la part de la Pobla ve d'ahí. Jaume primer vinga així per protegir-nos dels sarsals. Va crear la muralla perquè els sarsals estaven invadint la Pobla. I que no ho vulgui veure, pues que no ho veig. No... Un dia fem un monogràfic sobre la història de la Pobla. Vale. Sí, vale. Sí, i revisem l'arxiu municipal, perquè jo lo dels Teletubbies no l'acabe de veure. Però pot ser, vull dir, al final cadascú pot creure en qualsevol... No, si hi ha terraplanistes i n'hi ha... negacionistes i n'hi ha valencianistes, n'hi ha de tot. Espera, Tinky Winky, Dipsy, Lala i Po. La Pobla de Vallbona. Efectivament. Fins així, jo crec que si vos pareix bé, hem comentat un poc el que sigui l'entrevista amb Poliedres. Voleu dir alguna cosa més? Res, no? Molt agraït al nostre màquina Eusebi o Luis, que diu que sonava molt bé en valencià. I els que no l'heu vist, podeu anar al compte d'Instagram de Poliedres i ahí està penjat a publicar l'entrevista. Una horeta d'entrevista. Clar, perquè la poca veurem altres ahí en l'excusat amb este home. Moltes gràcies. Fins així, el comentari de la setmana! Molt bé, ja estem així una setmana més al consultori. Consultori. I quina és la novetat que tenim avui? Jo vos la vaig a dir. Doncs pues mira, la novetat que tenim avui és que no tenim consultes. I aleshores, com que no tenim consultes, pues no sé què voleu que vos contem en el consultori, val? I què passa en estos casos? Pues que així, pues... Tirem mal les vivències. Clar, quan obrim el calaix desastre, la nostra biblioteca, el nostre arxiu personal de la vida, i la vida va fer que la setmana passada, per exemple, no tinguérem a Héctor, aixina que... Aixina és. Correcte, prim, correcte. Anem a fer una mena esta setmana, si vos pareix, en canviar el consultori per un anecdotari. Un anecdotari no, diria jo més bé una conselleria. Millor dit. Perquè anem a donar consells. Sí, sí. Anem a donar consells. Gràcies al nostre company Héctor, que va tindre l'amabilitat de donar-nos uns consells d'educació vial que ha après, que de segur que ens venen bé. Efectivament, Sebas, i és que la setmana passada vaig estar cursant un curset de sensibilització i reeducació vial. Hola. Per uns motius que ara no venen a cas. I vos vaig a donar, ara, si vos pareix bé, uns tips, uns consellets per a que la vostra circulació vial siga molt més segura i molt millor. Anem amb el primer. Es tracta d'això d'una conselleria. És la conselleria de l'excusat. Primer consell de la conselleria de l'excusat en sensibilització i educació vial. L'alçada del seient. El seient on recolzes el culet i les cuixetes. Tenim la falsa creença de pensar que hem de veure el que hi ha davant del morro del cotxe, just enfront, no? De voler veure el primer metro. Sí, a mi me passa això. I no fa falta, tios. No és necessari. Tu, quan conduixes, has de mirar... has de mirar al fons, has de mirar la carretera a lo llarg. A l'horitzó. I per què no és bo tindre el seient massa alçat? Perquè en cas d'accident
de trànsit en cas de pegar voltes de campana, quan més allunyat estiga el teu cap del sostre del cotxe, molt millor. Disminuiràs els riscos de... de morir. Això, els que són baixets d'estatura, pues no tenen problema, no? Ja se poden pujar... Home, però si se pujen en l'asiento i dalt... del volant, no? Però... cadascú que s'ho mire, però ahí està. Home, si te compres un cotxe baixa d'ISO, pues ves en cuidado. No, pues ves en cuidado, que no te passe res. Vale, anem al segon consell de la conselleria. Gràcies, sé que vos anava a agradar. La finestreta, quan vas conduint, val? La finestreta, si la portes a mitat, exactament enmig, el que pot passar en cas d'accident i en cas de pegar voltes de campana al cotxe és que la finestreta es converteix en una guillotina. Ningú dels que estem així volem convertir-se en Lluís XVI en cas d'un accident de trànsit. Aleshores, la finestreta, molt poc baixadeta, dos o tres dits, o completament baixadeta. Molt bé. El que passa és que n'hi ha cotxes que tenen limitat el que és la finestra. Sí, a mi em passava. Sí, en el de darrere. Pues sempre aguarda, estanca. Al final, lo important és que dugues el cinturó posat, perquè si no pots eixir volant per la finestra. Correcte. Però bueno, és un altre, el segon consell de la conselleria. Ja anem a per el tercer. Sí. I és una costum que també tenim molts de quan venim de la platja o venim del riu, que venim banyats, posar-se una toallola, al culet o posar-se-la a l'esquena. És algo molt recurrent, veritat? Sí. Tot el món ho hem fet. Per no suar el celler. Ho he fet moltes vegades, sí. Bé, això tampoc s'ha de fer. Compte, què passa? Resulta que... No me digues, tio. Escolta, el material del que està fet el seient és un material antiadherent. Aleshores, si tu te poses una toalla, estàs anul·lant completament l'efecte antiadherent, te pots esbarar com està escenificant Sebas ara mateixa, i es produeix el que s'anomena efecte submarino. No confundir amb un submarino que pots fer en un cotxe, que això és una altra cosa. Bueno, una tenda de campanya. Exacte, és un altre tema. Però l'efecte submarino, bàsicament, és que se te poden pujar les cames fins a les costelles, perquè se feu una idea. Wow. A mi me ficaré en una foto i cregueu-me que no... no podríem és... dir que és com efecte de pastilla de sabó que tu l'apretes i quan s'escorre, està banyadeta i... Te plegues sobre tu mateixa com un acordió, no? Exacte, com un acordió. Com un acordió. Ara ja no són torrises, no, però està molt bé, és una ensenyança molt bona des de la conselleria de l'excusat. Exacte. Perquè són coses que potser no sabíem. Tots sabem que no n'hi ha que estar begut mentre conduïsses, no n'hi ha que ficar-se el cinturó, està i tot clar. Això tots ho sabem, però són coses que no sabíem i són, jo crec que des de la conselleria de l'excusat estava molt bé dir-ho. Claro, sí. Que a ningú que li passe pegar voltes. Correcte. De campana en el cotxe. No, que va. En cas de que passe, pues, però si passa, tres coses pots evitar. Regulant l'alçada del seient, pues no, algo mortal, no portant la finestreta a mitat i no posant una tovallola, pots reduir els riscos de morir. I bé, per acabar, ja que estem en este plan, dir-vos que els accidents de trànsit estan catalogats per la OMS com una pandèmia. Sí, sí. Se pensàveu que en teníem una, pues ara en tenim com a mínim dos. I segur que n'hi ha alguna més que encara no coneguem. Home, la violència de gènere segur que també és una pandèmia, no cal que ho diguem. Per exemple. Correcte. El món està, però vamos, que està per tirar a la basura i fer-lo nou. Està tot pandèmic, tia. No, sí, està clar. Així, en estos xicotets tips que vos hem deixat en lloc del consultori, el que és la conselleria de l'excusat... La nostra responsabilitat cívica com a secció de ràdio, pues està complida, no? Sí, i esperem que vos aprofite a totes i tots, a ser possible, no intenteu matar a ningú, també com a consell, vaja... I bé, fins així, la conselleria... La què? La conselleria de l'excusat! Sí. La sessió de l'excusat. Oh, yeah. Que subidón quan comença i acaba esta introducció de la nostra, la tercera secció, que és una cridada que va a ser així. Vos vaig explicar, hem aconseguit el número del cel. Sí! Ara sí, sí que sí! Ara sí que sí, Sebas! Ja no se mos va escapar la senyora del cel, Sebas. Correcte. Loat siga la senyora. La nostra amiga Laura, l'ama de llaves del cel, o l'ama de claus del cel, ens ha enviat un colom missatger. Que per cert, que m'ha arribat a mi i em vaig pegar un susto de por. I ja sabeu que a mi no m'agraden gens els sustos.
Però bueno, tinc el número i vaig a cridar, no? Per favor, sí? Sebas, crida-li. Estem desitjant que cridis. Ara sí que sí. És el moment. Sí, el botonet. El nostre amic Héctor, així, tota la força de l'excusat, per fi. És el moment. La senyora dels cels. Hola? Hola? Sí? Hola? Soy Víctor. ¿Víctor? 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 ¿Estás en el cielo? ¿Víctor? No, no. ¿Me equivocado? ¿Víctor? ¿Me he equivocado? ¿Víctor, dónde estás? Ay, poche, wow. Estoy jubilados. ¿En los jubilados? ¿En los chubis? En el hogar de los jubilados. Sí. ¿Está saliendo la radio, Víctor? Pues está saliendo en el programa La sección del excusat. ¿Cómo es posible? Ahí tenemos. ¡Hola! ¡El señor excusat! ¡Ah! ¡La sección! Entonces, Víctor, no es el hogar de los jubilados de la Pobla de Vallbona, no el hogar de los jubilados del cielo. No, el jubilado de la Pobla de Vallbona. Ah, vale. Però la Pobla confirmem, o la Pobla. Confirmem que s'hem equivocat. Sí, i sí. Que Víctor està bé i viu en la Pobla. Sí. Bueno, sí, no hay mal que comien no venga. Víctor, ja que estàs en directe, bueno, en rigorós indirecte a Radio Pobla, vols dir alguna cosa? Vols aprofitar per dir alguna cosa, Víctor? En Madrid, en Madrid ha ganado Ayuso del PP. Ayuso del PP. ¿Sí? ¡Correcto! ¡Correcto! Pues Víctor, si tú estás contento, yo también. Exacto. ¿Estás contento, Víctor? ¿Eh? ¿Estás contento que ha ganado el PP? Hombre, ya toca ya, tío. Ya tocaba, mira lo que digo. Pues Víctor, muchas gracias por habernos cogido el teléfono, aunque no te íbamos a llamar a ti, nos hemos equivocado, pero... Pero estamos encantados de saludarte, Víctor. Sí. Siempre es un gusto hablar contigo. Hombre. Guapo, te quiero. ¿Puedes decir, para que guardemos en el programa y se quede para siempre en la retina, puedes decir la sección del excusat? ¿Excusat? Una, hola, dos... Hola, y tres. Hola, Jusac. Estoy... De maravilla. Estoy... Buah, qué bien te lo pasa, Víctor. Víctor, la sección del excusat. ¡Molt bé, Víctor! Gràcies, Víctor. Te volem, tio. Tornarem a parlar amb tu. Una salutació a tota la gent del bar dels jubilats de la Pobla de Vallbona. Això, un salut. Cuideu a Víctor, per favor. Un besito. I deixeu que vos cuide ell, també. Adiós, guapo. Bonico, un besito. Nos vemos. Adiós, Víctor. Adiós, Víctor. Los guapos... Te leño el gusano. Tú sí que eres guapo, Víctor. Tú sí que eres guapo. Mira, yo te quiero un montón, tío. Yo también te quiero, Víctor. Te quiero mucho. Vale, adiós, Víctor. Bueno, ara ja no tenim temps, vull de cridar al cel, però haurem de deixar per al pròxim programa. Sí. Sebas, es pots explicar per què hem parlat amb Víctor? Ho sent, m'hauré equivocat, és un fallo d'estos que tinc com el que tingui de la guitarra, imagina. Soc un poc despistat, què li anem a fer? Si voleu despreciar-me és el vostre moment. Bueno, no, pues Sebas, no. A la pròxima has de veure bé a qui crides i a qui marques en el telèfon mòbil, val? Perquè no tenim temps ja per a aquestes cases. No tenim temps, mos apreten i resulta que és que avui l'hem fet inclús massa ràpid el programa. Ara m'estan dient que si m'ho falten 3 minuts per acabar-lo. I l'havien fet de 20 minuts, guai. O mira, anem a estar 3 minuts en silenci. No. No? Hem clavat 20 minuts? Espera, pues mira, si n'hi ha temps vaig a dir una cosa. Espera, Isma, no, que mos ho diga. Què hem fet? Dimos lo que hem fet. Anem a veure. Ara portem de neu. I avui ens queden 23 i mig. Però anem a parlar d'este retall, pues ja que ens has donat temps, anem a parlar d'este retall de temps. Per favor, Emilio, no volies dir alguna cosa d'això? Ah, sí. Jo volia dir que avui, encara que els que esteu escoltant no ho pugueu veure, jo m'he dut la meva samarreta del Boavista Futebol Club d'Oporto en senyal de recolzament i de suport perquè estan jugant-se el descens a la segona divisió portuguesa molt paregut a com està seguint el València. Jo estic, pues claro, estic un poc pues trist perquè tant el València com el Boavista s'estan ajudant a baixar a la segona divisió de Conexió València-Boavista. Així, aquí una merda de temporada al futbol. Gràcies i recolzament a Boavista. Conexió València-València. Conexió Boavista. Conexió Sessió de l'Escusat. Com a equip ajedricista de Ciutat d'Oporto. La veritat és que si el Boavista té seguidors tan fidels com tu, que quan van mal encara està més orgullós de ser d'aquest equip i de, per lo menos, mostrar-ho així en lo que és la ràdio, jo crec que el Boavista no té res a perdre, encara que baixi.
perquè com a aficionats com tu és per lo que val la pena ser un club. És que és una llàstima això, de baixar a segona divisió. Sí, és una llàstima, sí, sí, i m'agrada molt el que has fet. Molt bé, doncs això és la meva aportació, jo vos deixo. Molt bé, molt bé, molt bé. Pensar... Vale, jo volia dir, val, pensarem en el comentari de la setmana, què mos ha passat esta setmana, què tenim d'important que dir esta setmana. I jo pense, vale, està bé lo de poliedres i tot, però en si n'hi ha una part de la rutina que m'agrada molt i no és algo específic de la setmana, sinó cada dia baixar i veure la gent que te dona un somriure, o veure't a tu esta setmana, cada setmana, rutinalment, i això m'alegra. Vull dir, no puc elegir una cosa si tu me somrius, si aquell me somrius, si l'altre... Està molt bé. I el que vaig amargat, passe d'ell. Estàs en un humor renovat. Això és que esta setmana ha eixit el sol, eh? Sí, tio, sí. Ha eixit l'oratge... Sí. Sí. Ja he rebossat tota l'aigua de les raels i espero que no se seque. Pues bueno, jo volia dir que simplement comentar que hem tingut un poquet de reducció de temps en el que és l'espai de la caixeta, pues perquè hem de fer espai a altres seccions dins de la caixeta. Pareix que ja mos estan obrint la porta, convidam-nos a anar-se'n amablement, però seguirem fins al final de temporada, que serà d'ací poquet, per cert. Home, normal, la caixeta ha de continuar sense moatros, Héctor, també, i hem d'agrair molt a lo que és la caixeta. Perdona per l'expressió, eh? Però no sigues follonero, perquè vos estem obriguent la porta per una raó que tu saps molt bé. Bueno, bueno, mira, bueno. Les de la neteja avui ens han dit, ah, mira, ja estan així els dels... Espenteros. Els espentats. Els espentats. En vez de l'excusat, els espentats. Té raó, Isma, no vull que encendre ninguna flama. Té raó, té raó. Aixa. Anem a acomiadar ja, home. Estem agraïts. Anem a deixar que la gent... No se pot contar, de moment, no? No se pot contar. És surprise, surprise. Surprise, surprise. La setmana que ve, per cert, parlarem de noves surprise, però ja vindran més a lo llarg de l'estiu. Gràcies, Isma, per recordar-m'ho-seu i perdona si m'he ficat un poquet en... S'ha ficat follonero, però que de quant en quant tots mos agrada follar com un follonero. Vull dir, parlar... Frena, que estem en una infantil. Posa la música, posa la música, Isma. Fica la música. Perquè jo crec que fins així està 17a edició, que està molt bé. Sebas Martí, Emilio Giordano, Héctor González. Exacte. Isma Cerezo, el control tècnic. Ens veurem la setmana que ve. Exacte. I com hem dit... Amb toque d'alarma o sense toque d'alarma? Ja ho sabrem. Ens veurem la setmana que ve, així, a la secció de l'excursat.